Hola, bon dia, i en primer lloc també moltes gràcies per haver-me convidat a aquest acte, que realment em fa molta il·lusió. Jo no tinc tampoc la trajectòria política de les meves companyes aquí i per tant no he pogut viure tampoc moltes coses amb persones excepcionals com en aquest cas la Neus Català. Jo sóc d'una altra generació, d'una generació, particularment jo sóc nascuda al 78, que massa sovint hem estat enganyades en un sentit que com deia la Gemma, que ens hem pensat que tot ja estava fet, que les lluites ja estaven guanyades i que aquí ja vivíem en un món de flors i violes, pel que fa a la dona i pel que fa a la societat en general. I ho dic clarament, i dic que hem viscut enganyades perquè realment ens hi hem sentit molts anys, a part d'algunes persones que sempre són molt inquietes i sempre no ens conformem mai amb allò que ens trobem. Però és veritat, no són només els temes d'igualtat, sinó que ens pensàvem que hi havia moltes coses superades, com és el cas del feixisme, i estem veient ara, els últims anys, en aquesta Europa, que realment això no està superat, i això és molt i molt preocupant. També la xenofòbia, la Neus Català i moltes dones, moltes famílies, moltes persones aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat van ser refugiades, i una generació nascuda al 78 no ens pensàvem que això fos tan fàcil que pogués passar i que unes imatges de l'any 39 fossin tan semblants a unes imatges que estem vivint el 2016 actualment en un altre lloc, però no gaire llunyà. Per tant, sinó que ho vivim aquí mateix i realment poses una imatge al costat de l'altra i malauradament s'assemblen moltíssim. Per això ho dic, som d'una altra generació, però és una generació que ha de saber d'on venim i ho hem de recordar, perquè aquest recordar-ho ens empenya amb determinació per no afluixar i per saber que tenim ben present cap on anem i per saber què volem i on volem arribar. Jo, que soc d'Esquerra Republicana de Catalunya, tinc molt clar en què ens hem de basar en aquests moments, que és en uns valors republicans que estan plenament vigents avui en dia, en el 2016, plenament vigents per estar també en les lluites i els reptes que tenim ara, que tenim en aquests moments, tal com ho van estar l'any 31 i l'any 32, quan hi havia la Segona República. En aquell moment, quan va acabar la República, malauradament, vam ser perseguides, persones, institucions, partits polítics, en el cas d'Esquerra Republicana moltíssim, i acabant assassinar molts i molts alcaldes i poques alcaldesses, perquè en aquell moment no n'hi havia massa, i per tant vam ser molt, molt perseguits a tots nivells, i per tant treballar ara per la memòria històrica, per recordar tot això, és al final fer justícia. És al final fer justícia, és recuperar dignitat, és estar rendint homenatges a persones com la Neus Català, que van lluitar molt i moltíssim, que van no només entregar la seva vida a molta altra gent, sinó que van fins i tot salvar la vida directament a moltes persones. I parlem també de les més oblidades de totes aquestes lluites, que sempre han sigut les dones. En aquest cas hi ha moltes dones republicanes que en el moment de la República se'ls va obrir, com deia l'Hortència abans, aquestes oportunitats de poder viure la vida de la manera que decidien. Aquesta oportunitat no l'havien tingut abans i totes aquestes lluites que ja les feien i que ja les tenien, la República va portar això. Aquell moment fundacional de la República va portar això, aquesta oportunitat. En el cas de dones republicanes, l'any 1932, després d'un any d'estar-se organitzant, després del 14 d'abril de l'any 1931, van celebrar la primera assemblea de dones republicanes per lluitar al final també per les seves filles, és a dir, per lluitar per totes aquestes oportunitats que s'estaven obrint amb la República. No volien una protecció de la dona, no volien una protecció d'elles mateixes ni de les seves filles. El que volien era un reconeixement de drets. Aquest reconeixement de drets, igual que ja tenien alguns homes i que ja no els havien de lluitar, però sempre queden drets per lluitar. I quan les dones lluitem pels drets de tothom, d'homes i dones, de la gent gran, dels infants, de tothom. Cosa que no ha passat tampoc amb moltes lluites de drets que han estat liderades pels homes.
Per tant, ara que ens tornem a trobar en un moment fundacional que estem vivint aquí a Catalunya, perquè el moment fundacional l'estem vivint aquí, malauradament no el veiem a la resta de l'estat espanyol, i tornem a ser en aquest moment fundacional, i en aquest moment ens hem d'apel·lar a totes nosaltres, a totes les dones també, no només perquè estem convençudes que aquesta república s'ha de construir també amb les nostres veus, sinó perquè l'hem de fer entre totes i tots. Per tant, ens apel·lem per implicar-nos en aquesta construcció, perquè no hi haurà cap república lliure que no sigui també república de dones lliures. I això queda molt bé, sembla un eslògan, però realment és així i ho hem d'aprofitar en aquest moment fundacional. Tot allò que diem sempre, que no parlin de nosaltres, però sense nosaltres, doncs això també, nosaltres que estem al Parlament i que malauradament només som el 43% i per tant no reflexa fidelment la societat en la qual passem del 50%, ens hem de creure més que mai. I això vol dir moltes renúncies en altres coses, però és que les renúncies, les que hem de fer nosaltres, no tenen res a veure amb les renúncies i amb la lluita que van haver de fer moltes dones en altres èpoques de la història. Per tant, per homenatjar totes aquestes dones, nosaltres intentem ser aquí, intentem fer-ho el millor possible en aquest moment fundacional de la República Catalana com a oportunitat també de reconeixement de tots els drets de les dones. Volem ser ciutadanes plenes, ben conscients del que som, ben conscients del que volem construir, i n'estic convençudíssima que ben aviat ho veurem. Gràcies.